Cinemachove 2021 aposta una edició més per les websèries. 8 produccions de 5 països diferents competeixen en la secció oficial del Festival Internacional de Cine de València. El certamen inclou una programació variada i pensada per a tots els públics. Es podran veure títols com Dunia, una sèrie canadenca d'animació infantil sobre la vida d'una xiqueta refugiada. Oite, rodada en Amsterdam, un thriller sobre el canvi climàtic en un món apocalíptic. Amb Uno de esos días, el festival s'endinsa en la vida quotidiana dels seus protagonistes en un arriscat format vertical. Un gènere audiovisual marcat especialment per la personalitat dels seus creadors, amb temes trencadors i allunyats de les fórmules més comercials. Una cita amb la pantalla gran que tindrà lloc els dies 19 i 20 de juny en l'edifici Rialto.